Xica, xica, la bonica, balla, balla la música, que demà ja plourà i s'abanyarà. Aquesta és la història que va passar fa molt i molt de temps a un poble molt petit. Un poble tan petit que tenia 4 cases, un arbre, una plaça, un safareig públic i una botiga. En aquest poble era l'estiu i tenien molta calor perquè hi havia el sol que brillava dalt del cel i feia una escalfor tot el dia que la gent només feia que prendre el sol. Però un bon dia, a dalt del cel, hi va aparèixer un núvol molt i molt petit. Un núvol molt petit que ocupava poc espai. La gent no hi va fer cas i van continuar amb la calor del sol i amb el seu estiu. Però aquell núvol l'endemà no es movia. I no es movia al cap d'una setmana, ni tampoc al cap de 15 dies aquell núvol no s'havia mogut. La gent va començar a mirar el cel, a veure si aquell núvol es mouria o no es mouria, i no hi havia maneres. Sempre el veien igual, allà plantat enmig del cel, sense moure's. Ni una gota, ni un moviment, ni un cop de vent. No s'inflava ni es desinflava, no feia res. Quan va arribar la tardor, que ens agrada que plogui perquè s'hi facin bolets, i surtin els cargols, hi hagi castanyes, i cauen les fulles, necessitem que plogui. Aquell núvol no es va moure. Això sí, va créixer una mica. La gent del poble se'l miraven i deien: el núvol ha crescut, ara ja no és tan petit, ara és més gros. Jo crec que aviat plourà. Esclar, com que és la tardor. Ara sí que començarà a ploure. També s'ha enfosquit, Ja no és tan clar aquest núvol. Ja és una mica més gris. Aviat començarà a caure aigua. Segur, deien la gent del poble. I seguien mirant el cel i seguien veient que el núvol no deixava anar l'aigua. Només era un núvol plantat allà enmig. Va arribar l'hivern amb un fred, amb unes temperatures baixes, però el núvol no es movia, ni una mica, ni un gram, ni una gota, ni una mica de res. La gent estava preocupada, com ho farem? Si hi ha hagut tanta sequera a l'estiu, si hi ha hagut tanta sequera a la tardor, ara a l'hivern no plou, com ens ho farem? És un problema aquest núvol, Va arribar la primavera. El núvol va créixer moltíssim. Era tan gros que gairebé ocupava tot el cel, però no deixava anar ni una gota. Tot era ben sec i a la primavera necessitem que surtin les flors, necessitem que surti les abelles, que hi hagin marietes, que hi hagin tot d'insectes, que es faci la primavera amb les papallones. No hi havia ni una gota d'aigua, ni una sola gota d'aigua. Aquell nuvolot només sabia fer una panxa grossa i negra. Ni un sol moviment. Fins que els nens del poble, preocupats igual que la gent gran, es van trobar a la plaça del poble. S'hi van trobar l'Aina, hi va anar també l'Aixa, l'Arnau també hi va anar, i en Derek. La Lucía no hi va faltar. En Janes va córrer quan va saber que s'hi reunien els nens. Marcel i l'Ivet també. L'Oriol i en Miquel van arribar una mica tard, però també hi van anar. La Mia, la Lola i la Greta també ho van saber i van anar a la reunió. La Lia i l'Ona van arribar i l'última va ser l'Emma. Quan tots van ser a la plaça, van decidir que havien de fer alguna cosa. No podia ser que aquell núvol tan gros ocupés el cel i no deixés anar l'aigua. Què podem fer? Hi havia un nen molt espavilat que es deia Arnau, que va dir: jo tinc una idea! Per què no pugem a Sant Miquel i allà podem cridar al núvol que, sisplau, deixi anar l'aigua? I potser ens escolta millor que des d'aquí al poble. Molt bona idea, va dir la Greta. Doncs sí,
podem pujar a Sant Miquel, qui s'apunta? I tots s'hi van anar apuntant. Llavors la Mia va dir, jo tinc una idea també, si demà anem a Sant Miquel hauríem de portar motxilles, entrepans i gorra, perquè farà calor. Això, va dir l'Emma, farà molta calor i demà haurem de pujar amb les motxilles i les gorres, preparem-nos. Doncs va, l'Ivet va dir, demà tots a les 9 a la plaça, a davant de la font. I així va ser, com l'endemà, a les 9, els nens i les nenes van arribar puntuals a la plaça, amb les gorres, amb l'aigua, amb els entrepans, molt emocionats per pujar a la muntanya de Sant Miquel i poder parlar amb aquell núvol. Van començar a caminar i a caminar i a caminar. Amb les motxilles a l'esquena, aviat, un nen que es deia Derek va dir jo tinc una gana molt grossa, m'agradaria menjar-me l'entrepà. Però llavors l'Aixa li va dir home, Derek, que tot just fa 5 minuts que caminem, esperem una mica més. Van seguir caminant i caminant. L'Aina va dir tinc una set, jo hauria de parar que tinc una mica de set. I es van parar i van treure de la motxilla la seva aigua i llavors l'Oriol va dir seguim caminant, que si no ens atraparà la lluna i no pot ser, hem de parlar amb el núvol abans que es faci de nit. I així va ser com van continuar caminant. En Janis, quan ja era molt a prop del núvol, va dir núvol, nuvolot, fes un pet i mulla-ho tot. I així tots els nens i totes les nenes es van afegir a cridar ben fort núvol, nuvolot, fes un pet i mulla-ho tot. Però el núvol no es movia, o no escoltava els nens, o no els sentia, o no els volia sentir i no els volia escoltar. Així va ser que van pujar encara una mica més amunt a la muntanya fins a la part de dalt de tot de Sant Miquel, allà on hi ha la bandera. I un cop a dalt, ara sí, un nen que es deia Marcel va dir i si cantem una cançó? Doncs mira, va dir la Lia, cantarem la cançó del Xica Xica. I tots junts van començar a cantar molt suau, mirant el núvol, això sí. Xica, xica, rabonica, balla, balla la música que demà ja plourà i s'abanyarà. El núvol es va moure una mica, molt poquet, i va deixar anar una gota d'aigua, tan sols una. Plim! Ai, que s'ha mogut una mica el núvol, va dir ben emocionada l'Ona. S'ha mogut, jo he vist una gota. Ah, sí? Doncs tornem a cantar la cançó del Xica Xica, a veure què passa. I van tornar a cantar més fort aquesta vegada. Xica Xica, rabonica, balla, balla la música que demà ja plourà i s'abanyarà. Sí, el núvol es movia una mica, van caure més gotes. Ara n'hi havien 2, 3, 4, les anaven veient. Plim, plim, plim. Anaven caient al cap dels nens. Ai, en Derek es va mullar. Ai, l'Ivet també. En Janis, la Nia, en Marcel, la Lucía, l'Arnau, l'Aixa, l'Aina, l'Oriol, la Mia, la Lola, la Greta, l'Emma, en Miquel. Tots es mullaven, tots s'estaven mullant una mica al cap i van dir ja ho sé, hem de ballar i cantar i així sí que el núvol farà una bona pluja. I van ballar i van cantar. Xica, xica, rabonica, balla, balla la música que demà ja plourà i s'abanyarà. I amb el moure's els nens, el núvol va començar a moure's i movent-se, amb aquella panxa tan grossa i tan negra, van començar a caure totes les gotes de pluja que tenia dins i va començar a ploure molt i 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 va ploure tant i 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 tant els nens contents i cantant i ballant van baixar de la muntanya i van córrer cap a casa seva amb una ploguda que va fer, amb un xàfec que els hi va caure, amb una mà d'aigua que els va deixar xops com ànecs. Van tornar a casa contents però molls. Tot el poble estava content, havia plogut tant, tant i tant, que el núvol s'havia anat tornant petit i més petit.
i la gent estava contenta perquè aquella aigua la necessitaven. Ja necessitaven aigua, era urgent que passés això. Per fi tornaven a tenir un poble amb tot el que necessitaven. Els nens i les nenes van estar contents i tothom els hi va agrair molt. I així va acabar aquesta història del xica-xica redonica, que cantant i ballant van solucionar el problema als nens del poble. I, conte contat, aquest conte s'ha acabat. I si no és mentida, serà veritat. Xica